Bona nit. Bona nit a tots i a totes. Avui és el Dia Mundial per a l'erradicació de la pobresa al món. De part de la plataforma Pobresa Zero, gràcies per la vostra participació i implicació. Per tan sols en la vostra presència, en la presència d'avui, ací es crea l'energia d'amor que els més pobres necessiten per a saber que no estan mai a soles. L'acte es desenvoluparà de la següent manera. Imma Mañó, regidora de Participació Ciutadana, llegirà un manifest preparat per a aquest acte. Després veurem un audiovisual per a conscienciar-nos i fer-los saber als governants que han de complir el que van signar l'any 2000. Quan acabem la projecció soltarem globus per acabar en alegria i esperança amb la música de John Lennon, Imagina, que vaig a llegir-vos la lletra traduïda al castellà per a que entengueu l'intenció que li volem donar. Imagina que no existe el cielo. Es fácil si lo intentas. No hay infierno bajo nosotros. Sobre nosotros solo hay cielo. Imagina a toda la gente viviendo para hoy. Imagina que no hay países. No es difícil de hacer. Nada por lo que matar o morir. Y religiones tampoco. Imagina a toda la gente viviendo la vida en paz. Dirás que soy un soñador, pero no soy el único. Espero que en algún día te unas a nosotros y el mundo será como uno. Imagina que no hay posesiones. Me pregunto si puedes, sin necesidad de avaricia o hambre. Una hermandad de hombres. Imagina a toda la gente compartiendo todo el mundo. Dirás que soy un soñador, pero no soy el único. Espero que algún día te unas a nosotros y el mundo será como uno. Bona nit a tots i a totes. L'any 2000, 189 estats de l'ONU van signar la Declaració del Mil·lenni de Nacions Unides i es van comprometre al compliment dels 8 objectius de desenvolupament del mil·lenni, com un primer pas per erradicar la fam i la pobresa al món. Però la realitat és que en l'any 2008 hi ha 1.100 milions de persones que sobreviuen a menys d'$1 diari, 50 milions d'afectats pel SIDA i la gran majoria sense cap tractament ni atenció. 10 milions de xiquets i xiquetes que moren per causes evitables abans de complir els 5 anys. I això passa mentre un 10% de la població mundial gaudix del 70% de les riqueses del planeta. És per això que més de 400 ONGs i altres actors representatius de la societat civil espanyola, en estreta coordinació amb les organitzacions i moviments socials de més de 100 països, que realicen conjuntament la Crida Mundial d'Acció contra la Pobresa. Sumant les nostres veus, manifestem que la persistència de la pobresa i la desigualtat al món d'avui no es pot justificar perquè hi ha suficient riquesa i mitjans tècnics per a solucionar-ho. Que el desenvolupament sostenible del planeta està seriament amenaçat pel consum irresponsable al nord i la sobreexplotació dels recursos naturals al sud.
que les raons de la desigualtat i la pobresa es troben en el comerç internacional injust, que privilegia les economies més poderoses. Que l'espectacular creixement econòmic general en els últims anys no ha contribuït a garantir els drets humans i a millorar les condicions de vida a totes les regions del món.